Hola, benvingudes a la secció estrella del matí i la mare que el va parir, dedicada al món de la grafologia, aquest món tan fascinant que ens explica com som realment a través de la nostra lletra. Ahir vaig veure el documental de Paris Hilton, que es diu The Real Life of Paris Hilton, que està gratuït al YouTube, i vaig pensar, ostres, és un person molt i molt interessant. A veure què diu la seva firma, i ho anem a analitzar ara. Mireu, he trobat aquest fragment, aquesta firma és extreta d'una carta que ella va escriure a la seva família quan va estar a la presó l'any 2007, i el primer que em crida l'atenció és que ella fa la signatura Paris Hilton, i si ens hi fixem, envaeix la línia de davant. Aquest Love Always, veieu que es veu tapxat per aquesta P? Això m'indica que és una persona supersocial, supersociable, que està molt bé entre persones. Ara bé, pot arribar a ser molt invasiva i no posar límits per aconseguir els seus objectius. Veiem que és una firma molt rodona, que domina la curva, no? Mireu aquesta P, aquest traç, gairebé és una circumferència. Això us indica que és molt simpàtica, és molt sociable, com dèiem abans, i sobretot és molt sensual, que li agrada molt agradar. De la firma, el que em crida l'atenció també són les majúscules. Mireu, la P i la H realment són molt inflades, són molt i molt grans. Això ens indica que projecta una imatge de superdona, un ego molt poderós i d'una dona molt poderosa, però que no deixa d'amagar una inferioritat, un sentiment d'inferioritat molt profund que sent ella. Després, una altra cosa que li dic, fes-me cas. Com Paris Hilton demana constantment que li fem cas. Si us hi fixeu com puntua la I, fa un cor, aquí també a Hilton fa un cor, i fa això que són petons i abraçades en anglès. Veiem que no és gens espontani. Quan fas aquests cors, és com si tota l'estona Paris Hilton ens estigués fent així, en plan, fes-me cas, mira'm que guapa que som, digue'm que guapa que sóc. I això no és gens espontani. Per tant, és una persona super que s'ho pensa tot molt i que no és gens espontània. Anirà sempre amb les seves millors gales, o sigui, no baixarà el condis amb una bata d'anar per casa com faig jo normalment, no, ella anirà sempre super, super, super elegant. Té les idees molt clares, sap perfectament què vol a la vida i, atenció, està obsessionada amb el tema material. De fet, el documental ja ho diu, que ella no pararà de treballar fins que no sigui bilionària. Com ho veig això a la seva firma? Mireu, a la part baixa de la firma, veieu que aquí és com si fes una bossa, doncs aquí és on m'explica aquesta firma que està obsessionada amb la part material, que és molt estalviadora i que és com si fes la seva obsessió és aconseguir riqueses. Com acaba la seva firma? Ella és una persona optimista. Mireu, fa el Hilton i normalment el traç normal acabaria baix. Doncs ella va cap amunt, se'n va al món a la part de les idees i és una persona super, super, super optimista i ambiciosa. Per tant, la conclusió de la firma de Paris Hilton és que us mireu el documental que està gratuït al YouTube. Merci!